Telefònica us ofereix aquest espai. Agrosolar Cabassers és la primera cooperativa del país que produeix energia solar i està creada per pagesos de Cabassers. La idea de muntar aquest parc solar va ser per a obtindre unes rendes complementàries a les que tenim de l'agricultura i, per tant, tindre una seguretat d'uns ingressos que permetin viure dignament al món rural. És una manera de produir energia sostenible, renovable, aprofita un recurs com és el sol. El que té de diferent respecte a altres és que ha estat promogut per una cooperativa creada només per pagesos del municipi i això fa que aquest model sigui reproduïble en altres municipis del país. Qualsevol pot formar part d'una cooperativa d'aquest tipus, sumat als ingressos que pot donar aquest parc, que són al voltant de 5 vegades el preu de tarifa oficial, se converteix en un recurs autòcton, un recurs que pot ajudar a la gent del territori. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.